Hi ha moltes coses. Hi ha coses que et poden posar content. Hi ha uns cementiris bonics en alguns poblets que de vegades els veus i penses ai, que bé, si m'enterressin aquí, que bé! És un text realment molt peculiar, si tu expliques l'argument, de gràcia no en fa gens, al contrari, penses és un tema bastant dur, perquè estem parlant de la crisi d'una dona, de la crisi de la tradició d'un país, però l'autora li ha posat tot un caràcter de cinisme, ironia, que fa que a vegades, molt sovint, acabis rient-te de coses que, a més, tu penses i que el mateix personatge diu, no? De totes aquestes estupideses jo també les estic fent, m'enric i les faig, no? Aleshores, per això hi ha moments que realment l'humor està molt marcat, però no són gens acudits, simplement és aquesta identificació sobre els propis defectes i les coses que hem adquirit nosaltres socialment. Em detesto a mi mateixa. Però tampoc no del tot, em detesto una mica. Em semidetesto. Em trobo semi-bé, m'ho estic passant semi-bé. La vida em sembla una semicollonada. És un personatge que està buscant la passió, recuperar aquella passió de la joventut i critica això, que l'estar bé, però que en realitat és un semi-bé. Estem en el primer món, no ens sembla que no ens falti ben bé res, però res tampoc no és prou. I aquest semi, aquesta mediocritat, és el que amb ella la subleva. Però tampoc no del tot, perquè té un bon clima, unes bones platges i es menja bé. Vaig descobrir aquesta autora, però només per referències d'internet. I justament quan vaig veure que vaig aconseguir el text en grec, amb la dificultat, perquè aquí traductors, a més, o especialitzats en teatre, no n'hi havien, va ser quan a Anglaterra també van començar a preparar un muntatge, a França també, a Itàlia també, i per sort el Joan Sallent ha pogut treballar amb una traducció literal que ens ha fet una traductora grega, però amb totes aquestes altres versions però justament quan buscava coses sobre l'Helena Kitsopoulou, en aquells moments o sabies grec o no hi havia manera de saber res més d'ella. Malgrat ella allà és una persona molt ben considerada, que fa molts muntatges com a autora, com a directora, com a actriu. Ira! Perquè en algun moment se'm va alterar un pèl del cony en el meu ADN. I que aquesta ira s'ha d'expulsar per no tenir atacs d'ira. Per què expulsar-la? Per què?